El que em va enganxar, primer de tot, que és un projecte de dones, d'emprenedoria, d'empoderament. Estic en un moment que justament crec molt més en la dona. I després també la part social, la labor que es fa amb la gent, no? Que és allò que jo crec en aquest món. De fet, és el rol de la meva vida. I que ho he fet des de sempre, amb els capítols a prop, i quan he pogut, doncs, amb els més voltant, no? Més enllà. Però, sobretot, un projecte de dones sensibles i amb una il·lusió. Necessitava cercar un cercador de feina d'alguna manera, i això se me va presentar com una oportunitat, no només de buscar una feina qualsevol, sinó una feina interessant amb un projecte diferent. I aprendre coses noves per preparar un projecte, no només per trobar una feina i anar a treballar hores, no. Per preparar una cosa nova amb un conjunt de persones, que era un projecte d'equipa interessant per no saber què farem, però que pot ser una cooperativa interessant. El sistema que està que es prepara, no? He començat aquest projecte, a part de que estic encantada i no contenta, m'he donat compte de que molts coneixements que jo em creia que dominava i sabia, doncs realment estic molt verda, i d'altres que em pensava que no en sabia, en sabia més del que jo em pensava. I bueno, mira, en conjunt, pues, estic progressant, estic aprenent molt, estic encantada i espero seguir aprenent més. Quan acabem, pues, espero donar suport i donar coses diferents a aquestes persones que ja estan en la seva etapa de la seva vida. Donar una mica d'alegria, que ballen, que riuen i que estiguin millor possible, una qualitat diferent, que no estiguin asseguts i no fer res. I quan arriba el seu moment, doncs arriba, però com de sorpresa. El grupo, que nos hemos encontrado con unas 10 mujeres entre 10 y 12, todas totalmente distintas en distintos ámbitos, de fuera, de caballos, dentistas, enfermeras, auxiliares, profesoras, y la cual nos hemos juntado y hemos hecho un equipo muy fuerte, nos hemos entendido muy bien, nos tomamos el curso con mucho interés, con muchas ganas, y porque sentimos que es muy emocionante, muy práctico para la vida humana, y finalmente pues igual intentaríamos hacer una, como una cooperativa o una empresa o quién sabe, no sé, el futuro nos dirá.